garantía de lluita constant, des de baix, des de cada municipi, amb obstinació, des de la defensa de la llengua i de la cultura popular, des de la defensa del territori, des de la defensa dels drets socials i laborals de la classe treballadora i de les classes populars, des de la unitat popular com a subjecte fonamental de la República dels Països Catalans, democràtica, feminista i socialista, que volem construir. Garantia de que el procés d'autodeterminació i d'independència en els Països Catalans neixi i creixi en les classes populars i esdevingui un projecte carregat de futur, perquè el futur és nostre, companyes. I seguirem construint els Països Catalans malgrat que el processisme a Catalunya els hi vulgui donar a l'esquena, perquè nosaltres seguirem lluitant perquè la ruptura independentista a Catalunya esdevingui també un pas endavant en l'autodeterminació dels Països Catalans, de tot el país sencer. Malgrat que els governs del canvi al País Valencià i a les Illes afirmin rotundament la seva vocació autonomista, esdevenint governs del regeneracionisme espanyol. Malgrat els estralls del centralisme francès i de l'extrema dreta a la Catalunya Nord, contra això lluitarem amb la lluita per la llengua i la cultura, i amb la lluita antifeixista i antiracista. Malgrat les polítiques neoliberals i contràries als drets col·lectius dels pobles de la Unió Europea, contra això lluitarem amb un nou projecte de solidaritat entre els pobles de la Mediterrània. I malgrat la política antidemocràtica i antisocial de l'Estat espanyol, amb la impugnació del règim del 78, amb la impugnació de la monarquia, del neofranquisme, de la corrupció, de l'explotació, de l'especulació, del feminicidi, del capitalisme extractivista espanyol i de la destrucció i privatització dels serveis públics. I això ho farem amb la ruptura independentista, socialista i feminista, per la qual nosaltres seguirem lluitant sense defallir, des de totes les viles i des de totes les lluites del nostre país. Perquè el problema, camarades, és la manca de sobirania política, de poder exercir el dret a l'autodeterminació, de sobirania econòmica, de poder deslliurar-nos d'aquesta colla de voltors avariciosos del món financer que juguen amb les nostres vides, amb la complicitat de la Unió Europea i dels Estats, de la sobirania del propi cos o de la sobirania en la salut, que el fet de ser dona, migrant i de classe treballadora no sigui sinònim, com és ara, de tenir una pitjor salut. Perquè en l'exercici de la sobirania està la solució als nostres problemes. I no diem res amb això que no haguem proposat, cridat i cantat des de fa temps. Lluitar, crear i construir poder popular. El poder l'ha de tenir la gent, les classes populars, nosaltres. El nostre combat és fer-nos amb el poder que avui resideix en els mercats financers, les oligarquies i les estructures polítiques al seu servei, es diguin Unió Europea, Estat espanyol o Estat francès. Perquè aquest sistema que ens aboca a la misèria permanent és ja irreformable. Qui afirma que el capitalisme pot ser més amable esdevé part del problema i no part de la solució. No som somiadores, companys. Som realistes. El capitalisme és un malson per les condicions de vida materials de la majoria de la població, pel nostre territori, per la nostra salut i per el futur de les nostres filles i fills. Enguany, 310 anys després de la batalla d'Almansa, aquest poble està encarant un dels majors reptes de la seva història recent. Posar fi, d'una vegada per totes, al règim del 78. Avui, l'esquerra independentista som on érem aquell 1978, denunciant la reforma del règim feixista que va omplir de foscor i dolor aquesta terra. Un règim feixista, la reforma del qual no només va garantir la impunitat dels botxins, sinó que també els va permetre conservar els seus privilegis fins al dia d'avui. Avui, l'Estat espanyol continua essent
una presó de pobles, negant-nos el dret a l'autodeterminació. Avui l'estat espanyol continua volent-nos esquartar com a poble. Avui l'estat espanyol continua dissenyant les seves polítiques i serveis públics des d'una visió patriarcal i discriminatòria cap a les dones. Avui l'estat espanyol continua sent una estructura al servei d'una minoria que s'enriqueix a costa de la majoria. Avui l'estat espanyol continua volent esborrar la nostra llengua. Avui l'estat espanyol continua sent una garantia per a aquesta oligarquia que va recuperar el poder i els diners gràcies al règim feixista de Franco. I això, malgrat alguns cants de sirena que ens volen confondre, des de l'Estat o des d'alguns dels nostres governs autonòmics. No és possible aconseguir-ho si no trenquem, si no acabem, si no enderroquem el règim del 78. Cal enderrocar-lo. Avui una part d'aquest poble està lliurant un embat gegant contra l'Estat espanyol per poder exercir el dret a l'autodeterminació. Aquest embat, aquesta lluita, no és només la lluita d'una part d'aquest poble, no és només la lluita de Catalunya. És una lluita que ens afecta i ens ha d'implicar totes, des de Salses a Guardamar i des de Fraga a Maó. Si a Catalunya la determinació popular venç la demofòbia de l'Estat espanyol, el règim del 78 que des de sempre hem impugnat estarà ja sentenciat per sempre. Però alhora també és cert que cal estar ben alerta. L'esquerra independentista, nosaltres, companys i companyes, hem de ser garants que la sobirania d'un dels territoris dels països catalans no pot tenir com a dany col·lateral impossibilitar un futur sobirà per tot el marc nacional sencer. Ni tampoc pot significar claudicar davant de la Unió Europea, ni acceptar polítiques neoliberals ni antisocials, malgrat vinguin d'un nou estat català. Els països catalans es construeixen en totes i cadascuna de les lluites que es duen a terme en tots i cadascun dels racons dels països catalans, desobeint amb la insubmissió al carrer i a les institucions, als parlaments i als ajuntaments, perquè només nosaltres, les classes populars, podem construir-los des de totes les lluites, amb tota la solidaritat, amb tota la tendresa, amb tota la fermesa, fins que la victòria sigui nostra, que ho serà. Visca la terra! Lliure!